drinking alone or by yourself in a corner. And I just ain't. Neon Cowgirl. Venga, va, 48 temps. 3 restats. Vinga, amb l'esquerra. Esquerra, ajunto, triple esquerra amb l'esquerra. Dreta, ajunto, triple enrere amb la dreta. Pivotem mitja i mitja. Scissor amb la dreta, giro un quart, scissor amb l'esquerra. Pas llarg, triple enrere. Pas enrere, hook, triple endavant, esquerra. Un quart davant amb l'esquerra i ajunto. I amb aquesta dreta, pas, mitja volta, pas, mitja volta, skate, skate, kickball cross. Dreta, ajunto, chassé. A la dreta, giro un quart, esquerra, ajunto, chassé. Rock davant, amb la dreta, rock funky. Tres quarts de volta, dreta i ajuntem. 7 i 8 cap a l'esquerra. Esquerra, juntem i un triple endarrere. Dreta, juntem i un triple. Pivotem, pivotem. Sisos dreta, sisos amb un quart. Pas llarg, punta. Pas, cup, triple endavant. Pas, un quart. Pas, juntem i una volta amb guitarra. Fem skates. I dreta, ajuntem, triple, estem. Dreta, esquerra, ajuntem. Rock davant, rock darrere, pas tres quarts, pas, tornaríem a començar. Abro, cierro, triple detrás. Abro, cierro, triple detrás. Pivotamos. Y el scissor, scissor de cuarto. Un paso y puntada vienen los míos. Paso, hook, triple delante. Paso un cuarto y un paso. Vuelta militar. Escapes. Kickball cross. Y ahora vienen los de la Maite. Abro, cierro, cha, cha, cha. Y con un cuarto. Abro, cierro, cha, cha, cha. Rock delante. Rock funky. Tres cuartos de vuelta. Y un paso. En la tercera pared hay un restart, ¿vale? Que nos pillará a las 12. Tenemos que hacer. Abro, cierro, cha, cha, cha. Abro, cierro y el triple detrás. Pivoto. El scissor. Scissor de cuarto. Abro, punta. Pas, hook. Cha, cha, cha. Paso. Y un paso y cierro. Y aquí hay un primer restart. Volveríamos a empezar. Set y multi. Esquerra, juntem. Triple endarrere. Dreta, juntem. Triple endarrere. Pivotem. Scissor, dreta. Amb un quart. Pas llarg, touch, pas darrere, hook, triple endavant, pas, un quart i pas, juntem. Volta militar, skates, dreta, esquerra i un kickball cross. Fem dreta, juntem, triple step, un quart, aquí no faríem el triple step endavant, sinó ja faríem un quart de volta, i un triple step, tenim un hold de quatre, tenim un temps de quatre temps que juntaríem. La dreta i tres holds seguits per tornar a començar. O sigui que és 48, 48, 24, 48, 48, 40, amb els quatre holds. 48 i a l'altre 40 que ja s'acaba, que és el mateix, vull dir, faríem el mateix, simplement que l'acabament amb el triple step igualment modificat igual, triple step, lo típic, pas llarg i touch, i acabaríem així.